La màquina de segellat de cintes adopta el sistema de control de PLC i el funcionament de l'interfície de pantalla tàctil. Rodet de pressió de silicona de qualitat alimentària, bona resistència al desgast. I la estructura de bobinatge és senzilla i la cinta es pot ajustar i canviar ràpidament. I la estructura és raonable i estable, còmoda i ràpida i amb una alta eficiència de producció.